Tinc 16 anys i fa 15 que no tinc cama dreta degut a una sepsis que vaig agafar perquè des que vaig néixer soc immunodeficient primari i no tinc defenses al limfòcit B. He passat des que soc petit per altres centres. En aquest cas vam veure que a partir de l'edat que tinc ara hi ha certes coses que em van millor i creiem que aquest centre està més especialitzat. A les altres ortopèdies on he estat potser ens centràvem en el que era la comoditat perquè era un nen ara crescut. Jo almenys noto més comoditat i que s'adapta millor als canvis que estic fent, no només d'altura i del creixement, sinó també, per exemple, l'adaptació després d'una operació o el procés que comporta això. En el moment que vaig fer el canvi, perquè a les altres ortopèdies no veia que tinguessin un problema com el meu. Llavors, jo a l'arribar aquí vaig veure com els que treballen aquí poden entendre'm millor perquè ells també pateixen alguna cosa similar. He fet durant tota la meva vida, pràcticament, des que tinc 3 o 4 anys, he estat esquiant a un club a la Molina i ara m'estic mirant una mica també tot perquè faig música i amb l'institut ara que passo batxillerat i també que he agafat un equip de futbol, d'entrenador, doncs no sé si tindré molt temps, però sempre busco fer alguna cosa d'esport. Em va bé, no tinc molèsties i encara, o sigui, al moment que dic jo que les tingués, doncs vinc aquí i m'ho arreglo.